La producció ecològica és un sistema de gestió agrícola i de producció d'aliments que combina les millors pràctiques ambientals, un elevat nivell de biodiversitat i normes exigents en sanitat i benestar animal. Aquesta pràctica fa un ús responsable de l'energia i dels recursos naturals i té com a objectiu preservar i millorar el sòl, l'aigua, les plantes i els animals, així com l'equilibri existent entre ells. L'agricultura ecològica es basa en una sèrie de principis i pràctiques orientades a minimitzar l'impacte humà en el medi ambient i promoure el desenvolupament rural. Aquests principis s'han d'aplicar en cadascuna de les etapes de producció, elaboració i distribució de tots els productes agroalimentaris ecològics. La producció agrària ecològica es regeix per un seguit de normes que regulen que s'acompleixin els seus objectius. Aquests principis fan referència a les tècniques de cultiu utilitzades en agricultura ecològica i es resumeixen en la utilització de processos biològics i recursos naturals propis d'aquest sistema de producció. El sòl és un medi viu on interactuen el món mineral i l'orgànic, essent la base de la producció agrària, ja que de les seves característiques dependrà el futur desenvolupament del cultiu. S'ha de mantenir fèrtil, estimulant la seva activitat biològica, aprofitant els seus propis nutrients i evitant-ne l'erosió i compactació. En agricultura ecològica existeixen diferents tècniques de fertilització. Per exemple, l'ús d'adobs orgànics o en verd, el compostatge i les rotacions plurianuals que comprenguin el conreu de lleguminoses. Les aportacions minerals es realitzaran només quan existeixin carències i sempre seran procedents de fonts naturals. La producció agrària ecològica busca reduir al mínim l'ús dels recursos no renovables i dels mitjans de producció aliens a l'explotació. A més, en recicla el rebuig i els subproductes d'origen vegetal i animal com a recursos per la producció agrícola i ramadera. Un bon exemple n'és la fertilització mitjançant els fems dels animals o el compost de les restes orgàniques que es generen a la pròpia explotació. Per combatre les plagues i malalties que afecten les plantes, l'agricultura ecològica utilitza mètodes preventius que potencien el bon desenvolupament de les plantes i la seva resistència natural. És important una selecció de varietats i espècies adequades a l'entorn i portar a terme un bon programa de fertilització tenint en compte les condicions prèvies del sòl. També s'ha de fomentar la presència de fauna auxiliar beneficiosa pel control biològic de plagues, establint cobertes i tanques vegetals, deixant marges amb vegetació espontània o sembrant bandes amb determinades espècies com a reservori de la fauna útil. Per evitar que una plaga o malaltia es mantingui al llarg del temps en un mateix camp, s'utilitzen les rotacions i associacions de cultiu. Només quan les pràctiques preventives no són suficients per evitar la pèrdua de la collita,
es podran utilitzar, de forma restringida, certs productes fitosanitaris autoritzats. Per reduir l'aplicació de productes al sòl i mantenir la seva estructura, s'ha de donar preferència als mètodes mecànics. En agricultura ecològica no estan permesos els herbicides. Per això, el desherbat es podria considerar un bon exemple de pràctica mecànica. La ramaderia ecològica ha de disposar de terres de conreu o pastures que permetin l'obtenció de la major part dels aliments en la pròpia unitat de producció. Així, els fems produïts a la granja s'escampen en els camps per millorar la fertilitat del sòl i satisfer les necessitats nutritives dels conreus, tancant el cicle de nutrients. La ramaderia ecològica ha de respectar àmpliament el benestar dels animals. Per aconseguir-ho, s'han de criar races d'animals adaptades a les condicions locals, proporcionant-los el suficient espai per desenvolupar al màxim el seu comportament natural. És per aquest motiu que els allotjaments han de ser espaiosos i proporcionar accés a zones d'exercici, ja sigui patis o pastures. L'alimentació del bestiar ha de garantir la qualitat de la producció i respectar al màxim els hàbits alimentaris de cada espècie animal. Tots els aliments que s'utilitzen han de ser d'origen ecològic, restringint-ne els additius. En el cas dels animals herbívors, els sistemes de cria es basen en el màxim ús de pastures i farratges. La salut dels animals es basa en un reforçament de les seves defenses naturals, proporcionant-los unes bones condicions d'entorn i una bona alimentació. Si aquestes mesures preventives no són suficients i els animals emmalalteixen o es lesionen, es poden tractar amb productes fitoterapèutics, homeopàtics i oligoelements. Es pot autoritzar de forma restringida l'ús de medicaments convencionals només en el cas que la vida de l'animal corri perill. Les produccions aqüícoles ecològiques s'han de produir en medis aquàtics d'alta qualitat. Aquests medis no han de resultar afectats negativament com a conseqüència d'aquesta activitat. Durant el procés de producció, s'han de restringir i controlar el maneig i la introducció d'espècies i substàncies alienes als ecosistemes naturals de la zona. Les normes de producció ecològica també prohibeixen de forma explícita el cultiu i ús d'organismes que estiguin modificats genèticament, anomenats OGM o transgènics, ja siguin per l'alimentació humana com l'animal.
Els productes obtinguts mitjançant l'agricultura i ramaderia ecològiques poden necessitar algun tipus d'elaboració abans d'arribar al consumidor. Es tracta de sotmetre els productes agraris ecològics primaris a processos de transformació, conservació i envasament amb mètodes que respectin la seva qualitat natural. La restricció en l'ús d'additius alimentaris i d'ingredients no ecològics són els principis en què es basen els productes ecològics processats. Els productes ecològics processats o transformats s'han de sotmetre a mètodes que garanteixin la integritat ecològica i les qualitats essencials del producte durant totes les etapes de la cadena de producció. És per aquest motiu que tots els ingredients d'un aliment transformat han de ser ecològics. Només es permet un ús molt limitat d'additius i altres substàncies auxiliars en casos de necessitat tecnològica essencial i amb finalitats nutricionals concretes. Aquest tipus d'ingredients s'han d'utilitzar en la menor mesura possible. A Europa, la producció agrària ecològica està subjecta als reglaments comunitaris 834/2007 i 889/2008, que n'estableixen les normes de producció, elaboració, etiquetatge i el sistema de control. Tothom que produeix, elabora, envasa o importa aquests productes dins de la Unió Europea cal que acompleixi la normativa i estigui certificat per un organisme de control autoritzat. El Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, CCPAE, és l'autoritat pública de control encarregada d'auditar i certificar els productes agroalimentaris ecològics d'origen vegetal o animal, transformats o no, obtinguts a Catalunya. És una corporació de dret públic tutelada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. A banda del control i la certificació, l'altra funció del Consell és la defensa del coneixement i l'aplicació de l'agricultura ecològica. La certificació garanteix al consumidor que els mètodes utilitzats per l'obtenció dels aliments ecològics s'ajusten a la normativa vigent. El control oficial dels aliments ecològics es basa en visites d'inspecció anuals completes a tots els operadors sotmesos a control per avaluar el seu compliment dels requisits reglamentaris. El CCPAE garanteix confiança, fiabilitat i control, protecció del medi ambient, qualitat i traçabilitat. Els aliments ecològics es reconeixen per l'etiqueta identificadora que els distingeix de la resta d'aliments convencionals. Aquesta etiqueta ha de portar la referència al mètode de producció mitjançant l'ús del terme ecològic, biològic o orgànic. A més, ha d'incloure un codi que identifiqui l'organisme responsable del control de l'última fase de producció, així com un logotip europeu específic pels aliments ecològics i que és d'ús obligatori. També es poden identificar per l'ús dels logotips dels organismes de control, que en el cas de Catalunya és el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. Al consumidor li és cada vegada més fàcil aconseguir productes ecològics. En els darrers anys, a Catalunya han aparegut botigues especialitzades en aquest tipus de productes
I en els supermercats generalistes és cada vegada més habitual trobar aliments ecològics al costat dels convencionals. Existeixen grups de persones que es posen d'acord en fer compres conjuntes buscant una relació directa i de confiança amb el productor, a través del que s'anomenen cooperatives de consumidors. Els productes ecològics també es poden adquirir amb el sistema de les cistelles a casa, mitjançant les empreses o pagesos que distribueixen porta a porta els seus productes de temporada. Hi ha d'altres alternatives d'interès, com són el desenvolupament de mercats ecològics locals o la introducció d'aliments ecològics en menjadors escolars i col·lectius. Des del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural es potencien les produccions i el consum de productes agroalimentaris ecològics a Catalunya. Es tracta d'una alternativa vàlida a l'agricultura convencional, que proporciona beneficis tant a nivell social com ambiental.